Aquestes són unes petites pautes que m'agradaria arribar a traslladar a les meves estimades netes. I aquesta pauta d'avui la denomino de l'enveja i l'odi a l'admiració. De l'enveja i a l'odi a l'admiració. Anem a veure-ho. He pensat d'aprofitar lo incomprensible d'aquesta setmana del Madrid Club de Futbol, una cosa increïble, sembla una maledicció, no es pot buscar una explicació raonada, però ens serveix per treballar conjuntament aquest tema plantejat de l'enveja i l'odi. L'he denominat les ulleres de l'enveja i l'odi. Perquè amb aquestes ulleres, que ens queden posades quan tenim aquests sentiments, ens distorsionen la visió de la realitat. Aquestes ulleres de l'enveja i de l'odi ens porten a criticar, cruelment, pensant que tenim raó, però ens presenten davant dels altres com a febles, com a petitets, com a ploraners. I és que quan Pere parla de Joan, diu més de Pere que de Joan. L'instint de rebaixar els altres, en realitat, ens rebaixa a nosaltres. Aquestes ulleres de l'enveja i de l'odi, si les podem anar fent desaparèixer, reduint-les fins a esvair-les, ens recupera la visió real de lo que estem mirant. I si a més li afegim unes ulleres d'admiració, podem arribar a veure el que hi ha al darrere dels missatges. Podem veure que és una virtut això de que no es rendeixi mai un equip. Podem saber apreciar que controlar el temps i les emocions pot ser beneficiós per al grup i que no tothom ho sap fer. I segur que a nosaltres ens agradaria saber-ho fer. I love per a mi. Ho vull per mi. Aquestes ulleres de l'enveja i de l'odi, si les podem anar fent desaparèixer, reduint-les fins a esvair-les, ens permetrà acabar veient amb claretat el missatge de lo que està escrit. I si ho mirem amb les ulleres de l'admiració, ho ressaltarem, ens obrirem a aprendre aquests missatges. Podem veure que hi ha un líder que els va motivar i que pràcticament ha passat desapercebut. És un líder que no és el primer cop que arriba a la final de Champions. Aquesta serà la cinquena vegada amb dos equips diferents. Poder té quelcom que nosaltres tindríem que admirar i d'aquesta forma aprendre per tenir-ho també nosaltres mateixos. Està clar que no és només esport, que sí ho és. No és màgia, que poder si ho sembla. No és bruixeria, que podria aparentar. No és només sort, que és la resposta fàcil. No és només constància i fe, que s'han de tenir. Sinó que això és una capacitat incomprensible de superar les situacions més difícils i més adverses. Me lo quedo. Ho vull per mi. I love for me. Així doncs, ja tenim un objectiu. Canviar aquesta enveja, aquest odi, aquestes ulleres que ens distorsionen la visió, canviar-les per les ulleres de l'admiració. Que com més gran, millor. Si pot ser doble, millor que millor. Tot això pujarà al nostre estat emocional, ens farà
calar al següent nivell i així ens predisposarà a aprendre, que és una de les grans facultats que tenim per ser millors. Quin exemple podríem fer servir per traslladar-ho a les meves netes? Quin conte o història podríem aprofitar perquè ho gaudeixin els més petits? Moltes gràcies de tot cor. I espero les vostres reflexions. Agraït.